platet de tostons i Maria mira cuinava un arrosset de puchero i l'escalfava al forn. Va tendre un colp al cor i es va quedar tot mort, tot sec en el cuarto d'estar. Maria mira, el va trobar tot tirat i corrent va anar-hi a avisar a la veïna de dalt. Tio Pep, tio Pep, tio Pep, què ha passat? Tio Pep, tio Pep, tio Pep, què ha passat? Maria mira, li deia Déu Monsenyor, si ens vas casar